Hola, bon dia, xiques i xics, com esteu? Avui anem a preparar una ensaladilla russa. Anem a veure què necessitem. Necessitarem un got xicotet per fer la mesura de la maionesa, un ganivet, un pelador, un pot per fer la maionesa, la batidora, un perol prou gran i la vitro. També necessitarem una forqueta, un cuenco o un bol gran i un escurridor. Necessitarem uns pèsols, jo els gaste congelats, uns potets de tonyina, unes carlotes, algunes creadilles, un poc de sal, la llet per fer la maionesa, l'oli de girassol també per fer la maionesa i altres 3 ous que gastarem per bullir. Anem amb la preparació. En primer lloc, escurarem els ous, perquè anem a bullir-los en companyia de totes les verdures. I com no saben d'on venen o d'on ixen, millor que estiguen ben netes. Una vegada els tenim escurats, al perol, en companyia de les verdures. Anem a pelar les carlotes. Primer les tallem en puntes. Ja pel pelador. Una vegada tenim les carlotes pelades, les tallem en algun trosset xicotet perquè sigui més fàcil de bullir i al perol. Ara anem a pelar les creadilles. Com va tot? M'han dit que teniu un company nou. Espero que el cuideu bé, Veu que es senca molt a gust. Una vegada tenim les creadilles pelades, les posem en el perol. Si les tallem, també es bullirà més prompte. Ho cobrim tot en aigua. I ho posem al foc. Anem a posar-hi una mitja horeta, més o menys. Després punxem la creadilla i si ja la notem planeta, ja està cuit. Anem a posar també una mica de sal. I no us oblideu de reciclar. Mentre coem la verdura, anem escurant tot el que hem anat embotant. Recordeu que si tapem el perol, bullirà abans i es farà més prompte. Ara anem a fer la maionesa. Necessitem mig gotet de llet, i el doble o un poc més d'oli de girassol. En l'oli d'oliva també ix, però és molt poc de sabor. Afegim un poc de sal. Si volem fer allioli de forma fàcil, posaríem una dent d'all o dos, ens agrada més fort. I ara, amb la batidora, anem allà.
d'oli es faria més espesseta. Però ja està prou espessa. Anem a punxar la carlota i la creïlla. El boli està bé, la carlota sí, i la creïlla també. Ja ho tenim cuit. Ara cal escórrer-ho. Ara anem a escórrer la verdura. Ho deixarem gelar una mica. Una vegada s'ha gelat la verdura, la posem en el cuenco gran i l'anirem xafant tota. Anem a pelar els ous. Ara anem a xafar els ous. Ara toca escórrer l'oli de la gallina, que no es pot tirar-lo pel desaigüe. Podem utilitzar qualsevol altra botella de plàstic per anar guardant-lo ahí i després depositar-lo en el contenidor. I afegim la farina. Ho mesclem tot bé. I per últim ens queda afegir la maionesa i ho mesclem tot bé. I ho guardarem a la nevera fins que sigui el moment de dinar-ho. I així tenim la nostra ensaladilla russa ben bona. Ara a la nevera. Bé, espero que us hagi agradat aquesta recepta i a veure si un altre dia us en faig una altra un poquet més especial.